Són les 3 del migdia i encara hi ha participació a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Cardedeuencs i cardedeuenques s'han apropat al llarg del matí per dipositar el seu vot i participar al 9-N. En una data tan assenyalada per Catalunya, la gent gran també ha volgut participar a la consulta. Els majors de 65 anys, acompanyats de les seves famílies, s'han acostat als instituts de la vila per dipositar el seu vot a les urnes. Mentre alguns cardedeuencs s'han mostrat escèptics sobre la celebració de la consulta, d'altres ho tenien molt clar. És el cas de la Josefa i de l'Alfons. No, sobre menys perquè no soy de Catalunya. I llavors no me lo imaginava, però crec que és un gran què i un gran logro que esto se pugui fer. Que la gent pugui ser lliure de votar. Jo ho esperava i estic molt content de per ara com ha anat tot plegat. Acabo de veure per televisió molts reportatges i unes cues impressionants. Diu que s'ha votat més d'un milió de persones ja. Déu-n'hi-do. O sigui que és important això. Aquestes hores, havent tingut aquests números, és important. Són molts els que al seu dia van deixar casa seva per instal·lar-se a Catalunya i que ara senten que són tan catalans com qualsevol altre. Com en Carlos, que va néixer a l'estranger i que vol que Catalunya sigui un país independent. Lo he decidido por mí mismo y además por mi familia, que son nacidos aquí, y además porque creo que Cataluña debe ser independiente. Los últimos días dudaba por las trabas que ponía el gobierno de Madrid, pero bueno, creo que está muy bien que se haya llegado a conseguir. La gent gran no ha volgut faltar a la cita del 9-N, que ha mogut col·lectius d'edat tan diversos en una jornada molt festiva i pacífica.